Són les 8 del matí, les 7 a Canàries. Benvinguts a Sant Ràdio FM. Leo in the morning. Tenim obertes totes les xarxes per als teus missatges de bon dia i per felicitar a les mares. Tots els despistats, avui és el dia de la mare. Avui és el dia de cuinar i planxar nosaltres i que elles puguin descansar. Per agrair tot el que han fet per nosaltres. Avui, una besada per a totes les mares, a les santes del nostre dia a dia. ¡Esto es un desmadre! ¡Queremos padre y madre! Envieu un àudio al 644 05 781 i etiqueteu-nos a les xarxes si voleu guanyar el davantal de mamà oficial de Sant Ràdio FM, firmat ni més ni manco que per al mismíssim... Leo in the morning. Mua! Però la millor mare de totes. Estic esgotada. M'he passat la nit somiant amb la feina. Ai, quina hora és? Les 6:30. Les 6:30! Les 6:30! Aquest maleït mòbil no ha sonat. Mare meva, lo tard que és. Vinga, bombonet, desperta, que ja comença el nostre dia. T'has tornat a pixar. I no fa ni 3 hores que t'he mudat. Ets un pixaner i hem de córrer a l'escoleta, que com arribem més tard a les 7, la mestra ens envia a casa. Ai, ara sa mama te rentarà escolet amb aigua calenteta. Sí. Que va, si no hi ha aigua calenta, que t'hi jugues que el despistat del teu pare s'ha tornat a deixar el termo pagat. Ai, ara sa mama te rentarà sa careta. Calla, no ploris, que despertaràs a ton pare. El deixarem dormir mitja horeta més, però després ve que ha de sortir corrents. I nosaltres, au, a l'autobús i al súper, a la cadena de muntatge, a fer malabars com una moneda. Pip, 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 pip. T'agrada veure sa mama fent dolls? Sí, ara sa mama te posarà, claro, un poquetet, sí. Formatge ratllat! Però qui ha posat el formatge ratllat en el lloc del talc? Mare meva, quin desastre! En la pressa que el tenim. Espera que ho reculli. Ja està. Ja està. Serà el nostre secret. Ja està, el culet del meu bebè ja està net. Quina hora és? Déu meu, que tard! Queda't aquí un momentet que sa mamà també se rentarà, d'acord? Musel, musel para duchar. Musel, musel para el baño. Musel, Cony! Com pica els musel dels collons! Bé, ja m'ho rentaré després. Total, per qui me mira a mi? Clar que no me miren, però m'ensumen. Me posaré una mica de desodorant. Ja està. Com cou? Que m'he posat? Cucal! Ara tenc la xella a prova de cuques. Joder! Bé, mira, m'ho rentaré en el súper. Ai, quina hora és? Ho hem aconseguit. Ara sa mamà agafa sa bossa, sa cartera, mòbil nin, clau i la clau. On és la clau? Cada dematí la mateixa història. M'he de posar a cercar la punyetera clau amb els minuts comptats. Calma, tranquil·litat. Anem a recordar exactament tot el que vaig fer ahir a la nit. Amén. Vaig arribar a casa i en Lluís no hi era. Vaig obrir la porta, vaig entrar. El nin era el braç dret de la mamà i la bossa i la clau a l'esquerra. La bossa la deixo allà. El nin a la taula. Torna a sortir.
Agafo la bossa de la compra amb la clau a la mà i entra a casa. La llet a la gelera. Ha! Que t'hi jugues que vaig deixar la clau a la gelera, segur. No, ni en el calaix dels ous, ni en l'estant de les verdures, ni tan sols vaig ficar-hi la llet. I per compensar vaig ficar-hi el detergent. És que estic loca. Igual he ficat la llet a la rentadora. Noies, tanta sort. On l'hauré ficat a la clau? Després vaig encendre el foc. I vaig posar en calentir el nin. Vaig deixar que el nin bulli. No, la llet. Deix que la llet bulli i de mentre vaig preparar el bany. Li vaig posar bicarbonat, cerca el nin, noies. El nin, noies. He perdut el nin? La gelera? No. La rentadora? Tampoc. Al forn. Havia ficat el nin al forn. Sucre! Per aquí ha ficat el sucre en el pot del bicarbonat. Mare meva, quants de dies duré banyant el nin en sucre. Clar, ara entenc per què l'altre dia la teva mestra em va dir: he de deixar el nin tancat, que quan surten al pati s'omplen de mosques i vespes l'engelat. Pobret meu. I en Lluís, ton pare, la que me va muntar l'altre dia pel cafè, clar, li havia posat bicarbonat, feia cada rota, el pobre. I la clau? On és la clau? Però que beneita, si la vaig deixar posada per dintre. I en Lluís, quan va arribar, no podia entrar i vinga a pegar cops a la porta. Se'n van recordar de tota la meva família. Jo vaig treure la clau de la porta i ell va entrar, cridava com un desesperat. I jo tenia la clau a la mà, n'estic segura. Em vaig plantar davant ell, li vaig ficar la clau entre els ulls, que quasi n'hi trec una, i li vaig dir: m'he deixat la clau a la porta, què passa? Deixa'm en pau, va dir ell. No és per la clau que estic cabrejat. És per aquest condenat tren, que duia 1 hora i mitja de retard. Per un viatge de 20 quilòmetres. I aquest temps a mi no me'l paga el meu cap. El viatge d'anada ni el de tornada. I t'emprenyes amb jo, li dic amb la clau a la mà. A més, que ja no es diu cap, es diu CEO. El CEO et roba les teves hores i t'emprenyes, però en canvi no t'emprenyes per les hores que em roba a mi. A mi, que a més de treballar les 8 hores com una bèstia, per ell, sóc la teva criada i gratis. Clar, nosaltres recarregant les piles per ell, perquè l'endemà estigueu disposats a tornar a la feina ben relaxats, per produir millor, per ell, el mercat, Déu pare en persona. Ell crea el miracle econòmic. Després, el contramiracle, la inflació, la pujada de la benzina, de l'oli de girassol. Després obre els braços i crida: què puc fer? És el mercado, amigos. En Lluís va riure. Vaja, ara resulta que m'he casat amb una feminazi. I jo sense saber-ho. Des de quan vas a assemblees d'aquestes? Mira, cap de fava,
que no me fa falta anar a reunions feministes per comprendre que aquesta vida que duim és una autèntica merda. Fem feina sense aturar i mai tenim un minut per nosaltres dos, ni una estoneta per xerrar. Alguna vegada t'has plantejat com estic? Si necessito alguna cosa, no. Qui cuina, jo? Qui frega, jo? Qui fa la compra? També jo. Qui les passa putes per arribar a final de mes? Jo i jo. I això és el matrimoni. Perquè jo també faig feina, per si no ho saps. Perquè se t'olvida de vegades. Alguna vegada, per mínim que sigui, t'has plantejat que jo també puc tenir problemes. Val que els teus problemes siguin meus, ho entenc, però alguna vegada m'agradaria que els meus fossin teus i no els teus meus, i els meus sempre meus. És que jo només vull xerrar amb tu, però quan arribes de fer feina, a sopar i a dormir. I els diumenges, que és quan poden tenir una estona per nosaltres dos, te'n vas amb els teus amics. I en Lluís, amb els ulls en blanc, em diu: és que necessita el meu espai. Vaig posar com una fúria. Ell cridava, jo cridava fins que jo vaig saltar. Doncs si això és el matrimoni, està clar que he comès un error. Vaig agafar l'error en braços i vaig partir al carrer. I està clar que en aquell moment tenia la clau a la porta, perquè vaig obrir la puta clau a la mà, perquè vaig obrir la porta. En Lluís, amb la cara blanca, em diu, perquè jo mai havia fet una escena similar, i no anava en broma, no, i ell ho sabia. Mentre a casa m'agafa el nin i em diu: Cari, no te posis així, relaxa't, anem a parlar. On t'has deixat la dialèctica? Després, si vols, ja marxes, però primer anem a parlar. Llons. Posa el nin, m'empeny cap a la dialèctica i em fa seure i em diu que ell s'havia equivocat, que havia de canviar, però que ell estava acostumat a la seva mamà. En fi, es va fer la famosa autocrítica, però tan bé la va fer, que era jo qui plorava. I com més s'autocriticava, més plorava jo. I la clau, on la vaig deixar? Me la va agafar ell de la mà i la va ficar a la jaqueta. Sí, la jaqueta. Aquí està. Sí, la clau. Quina hora és? Encara queden 10 minuts. Ho hem aconseguit, fill meu. Ara sa mama agafarà sa bossa. Anem a veure quan li queda l'autobús, sí? Amén. Com? Que avui no hi ha busos? Però quin dia és avui? Diumenge? Avui és diumenge. Avui és diumenge i no me diu res. Avui és diumenge i vull anar a fer feina fins i tot en diumenge. Això és de locos. Anem a dormir una estoneta més, d'acord? Anem a dormir un poc més. Va ser un raig d'esperança als inicis de l'estiu. Al principi no m'ho creia. Pensau que vivim en un món on la justícia social impera sobre la salut humana. Però finalment, el 24 de juny de 2022, els crims contra els fetus i les famílies tornen a ser condemnables per la justícia dels Estats Units. Tenc fe de que l'exemple d'aquest país referent donarà peu a frenar les masses de mocadors verds embogides per la violència i la irresponsabilitat civil. Tot el meu patiment i angúnia veu un fil de canvi que és plasmat en aquestes humils pàgines
sobre la meva experiència amb l'avortament i les seves conseqüències. Us convido a llegir L'esperança que porto a dintre. Moltes gràcies. Així no me deixa ni respirar. Espera! Clar que m'agrada el sexe, però amb una mica més de... no sé... Ah! Que m'aixafes! Aparta't! Basta! Ai! Així no m'agrada de dins l'orella. M'estàs banyant sa cara. Sí, clar que m'agrada. Però és que pareixes una baticau amb aquesta llengua. Mem, però quantes mans tens? Deixa'm respirar! Que te llevis! Ja era hora. Estic tota suada. Això és el sexe per tu? Sí, clar que m'agrada. Però prefereix que hi hagi una mica més de sentiment. No vull dir sentimentalisme. Vinga, ja sabia jo que en sortiries en que soc pomota. Clar que vull follar, però has d'entendre que jo som més que un forat. Mira, a mi si no se'm tracta bé m'abalaqueig, ho entens? Serà possible que si una no obre immediatament ses cames ja és una monja? El que passa és que t'has criat en un sistema capitalista, heteropatriarcal, normatiu, conformista i astrohúngar. Ara soc pedant. I una dona pedant vos treu sa fortó, que sí? És millor la nineta indefensa. No, així no. Vinga, home, ara no remuguis. No estic afesa. Vinga, va, folla'm. I pensar que quan vols ets tan dolç, quasi humà, i un autèntic company. Amb tu, xer de coses que normalment no sé expressar. Coses, fins i tot, intel·ligents. És això, tu aconsegueixes que em senti intel·ligent. Amb tu m'he realitzat, i no és només sexe. A més, llavors te quedes amb mi, i jo parlo, i tu m'escoltes, i jo t'escolto, parles... Ai, espera un moment. Atura un moment, quiet, que me quedaré embarassada, imbècil. T'he de dir una cosa. He deixat de prendre la píldora. No, ja no la prenc, perquè me cau malament. Se'm m'inflen ses mames com sa cúpula de Sant Pere. Vinga, va, seguim. Però ves alerta. Te'n recordes del que va passar l'altra vegada, no? Vaig estar ben fotuda. Sí, ja sé que tu també ho vares passar malament, però jo més, si no te'n fa res. Vinga, va, seguim. Però ves alerta. Atura abans de... Ves alerta. Oh, sí, m'encanta. Oh, sí. Ves alerta. Que no puc. M'han fuit ses ganes amb això de l'embaràs. El diu? No el duc. I què? Com si això fos només cosa meva. Posa't tu un preservatiu. Ah, que no és el mateix. I de me sap greu. Jo li dic que no vull quedar-me embarassada i a ell se li va la fortó. Quina gràcia. I tu ets un company?
Per favor, saps quin company ets tu? Un company de collons, oh yes, perquè penses en ells. Són ells els que continuen sent uns capitalistes heteropatriarcals, normatius, conformistes, Oh! Imbècil! No m'hauries d'haver mullat això. Però com me dius que pensa en Suter? Jo també t'estim. Vine. Sí, ja sé que no és culpa teva. La culpa és de la societat, de l'egoisme, de l'explotació, de les multinacionals. Però què fas? Atura! Atura! No t'has aturat? Estic embarassada! Estic embarassada! Estic embarassada! Sí, doctora. Estic embarassada. De quasi 3 mesos. Sí, doctora. Ja he fet les analítiques. Sí, doctora. Ara m'estir. Per favor, vagi alerta. Sí, ja sé que no fa mal, que només és una exploració, però és que estic un poc nerviosa. Ja ho sap, aquestes coses no són fàcils. I doncs sí, ja vaig avortar fa temps. No, sense anestèsia. Ni total ni parcial. Desperta. Va ser horrible, quin mal. Però el pitjor va ser com me van tractar. Com a una puta. No me deixaven ni cridar. Calla! Me deien. Has pecat, ara paga! I tant que vaig pagar. Ara aquest el vull fer com toca. Vull dormir, anestèsia total. No he de sentir gens ni mica, ni tan sols vull saber el dia que serà. Vostès m'adormin una setmana abans i llavors se'n calma, quan es vagi bé. 1.500? 1.500 euros? No, ja ho sé que això no és la pública. Ja, l'anestesista, el risc... 1.500 euros. I per això se suposa que tenim una llei de l'avortament? Miri, doctora, ni li con la voltera que he fet per trobar un metge que em faci el certificat i un hospital que em posi en llista. A la fi me criden. Joent i tots objectors. Tan sols un metge practicava avortaments. Jo estava esgotat, el pobre. Tots els altres, objectors. Les infermeres, objectaven. Els anestesistes, objectaven. La de recepció, objectava. Miri, un objector més i el meu fill hauria nascut amb 24 anys. El grau universitari, ja, a la cua de l'atur, i ja és per emigrar a Alemanya. Clar, 1.500? No, si ara s'entén per què els ginecòlegs de la pública objecten. Ni que fossin pardals. Així bé que aconsegueixen que les dones haguem d'anar a la privada i a pagar. No, doctora, he pensat que no ho faré. No estan pel dos bes, que me'ls podrien deixar. És que no vull exaltat xantatge. Hi ha una llei, i de respetin-la! Malquet. No. Mare meva, què faré ara? Sí, va, no. Malquet. Al cap i a la fi, un fill mai ve malament. Em sentiré realitzada. Sí, això és, realitzada. Maternitat! Segon mes, tercer mes, quart mes i 5è mes. El pit creix, el ventre creix. Endavant amb les classes dels exercicis de prepart. 1, 2, 3, 4. Respiració de ca. Més fort. Ai, quin mareig. Quines nàusees. Es mou. El nin es mou. És com un alien. Quina cosa tan dolça. Un gelat. Sí, vull un gelat. D'espaguetis i fuet. Ai,
No m'imagino que preciós que serà el meu nin. Quina il·lusió tinc de poder donar-li el pit. I posar-li una injecció, vacuna, pop! I em farà cagarrines a sobre. I em vomitarà al damunt. I hauré de donar-li el pit a les 4 de la matinada. I més li val que no plori gaire. Ai, fes via i creix, nin preciós de la teva mà! Ja està, ja hi som. Sí, doctora, ara m'estira. Sí, doctora, estic tranquil·líssima. Sí, doctora, respiració de Per favor, facin alguna cosa. Quin mal. On està el pare? A de fora. I què fa de fora? Fuma? Perquè està nerviós? Pobret, està nerviós, està tens. I no podia haver estat una mica més tens abans, quan em va deixar embarassada. Un moment. No sé què en pensareu vosaltres, però a mi, això de l'embaràs de la dona sempre i de l'home mai, me cau com el cul. Ho reconec, un tic clavat al cap. Fins i tot he somiat amb això. He somiat que el meu al·lot tenia pits. Sí, uns pits guapíssims, ben rodonats. Jo volia palpar-los una mica i ell, deixa'm. M'explicava que si tenia relacions sexuals amb una dona sense haver pres anticonceptius, es quedava embarassat. Va, que guapo ets. Vinga, despulla't, va, tira't. Que he de parlar amb tu. Què passa? Estàs nerviós? Estàs tens? Has pres la píndola? No? Idò tranquil, que jo t'estimo igual, carinyo. Aniré en compte. A més, si et quedes embarassat, jo t'organitzaré un avortament clandestí. I me faig càrrec de totes les despeses. I anestèsia total. Va, guapo, vinga, anem a fer l'amor. L'home només se sent realitzat quan és mare. Mare! Mare! Ha nascut? Ha nascut? És nin? No? I llavors, què és? I d'avui els nostres oients, i oientes, clar, han triat el següent tema, la feminització de la política actual. I és que ja no és només Rocío Monasterio, Yolanda Díaz, Ayuso, Armengol, sinó que a nivell internacional han sortit figures com Merkel, Hillary Clinton, tantes, no? Les dones estan al poder. I per debatre sobre aquestes dones han convidat a l'estudi a Eugeni Monater, cronista i politòleg de la UIP, i a Mariano Soldevila, periodista i reconegut autor de Ofendiditos, la generació de cristal, que juntament amb el nostre tertulià Joan Pigarra respondran les preguntes clau d'aquesta nova era. Us esperam després de la publicitat amb aquests immillorables convidats. No us ho perdeu! La mare que els se va parir. Quina colla de cabrons. Mira que seguir-me fins l'església. I on m'amago jo ara? I allà en venen 2 més. Al confessionari. Hi ha un capellà dins. Capellàncies que te'ls trobes per tot.
Bé, i d'on confessaré, quin remei. Menys si la Guàrdia Civil s'atreveix a interrompre un sagrament. Pare! Pare! Confessi'm! Com? Que no està de servei? Tinc tot el dret a confessar-me. Pago religiosament els meus impostos. Menys si ens aclarim. La nostra és una religió d'estat i qui us paga el sou és l'estat, és a dir, nosaltres, els contribuents. Vinga, pare, confessi'm que sento com m'enveix una ona de fe. Coratge, que quan acabem el convideu a un cafè al bar. Va bé. Començam. Com? L'última vegada que em vaig confessar. Clar que sóc creient. No sé què hauria d'estar fent jo aquí de no ser-ho. L'última vegada que em vaig confessar. Animals! Fa 20 anys de l'última vegada. El dia de les meves noces. Una cerimònia preciosa, no va faltar de res, el todo París. Jo no volia casar-me per l'església, però per no donar-li un disgust a la meva sogra. No, si jo sóc creient, però també comunista. Sí, sóc comunista creient, no teista, ni atea, ni antiatea. Sóc marxista, guió-leninista, tolomaica, apostòlica, eurocomunista. Vengui, do. Juro solemnement dir la veritat, tota la veritat. Ai, perdoni, pare, és que és el costum, sap? I doncs sí, m'han processat unes quantes vegades. Per què? Per resistència reiterada a l'autoritat, robatori amb força, que tampoc n'hi havia per tanta, que es va deixar trincar. Jo més aviat diria que va ser un robatori així d'aficionat. No, no sóc una lladra habitual. Ho faig així, de tant en tant, de broma. Que és pecat. Pecat mortal. I la pujada de la llum, llavors? Tanmateix ja està fet. Vostè va prenent nota, em diu que li dec i santes pascos. Clar que tinc família, un marit i un fill. No, ells no roben. Jo mateixa abans era un autèntic model de virtuts. Per educar el meu fill i poder criar-lo personalment vaig arribar a deixar la feina, i això que m'agradava. Però el nen va créixer, va arribar a l'institut i es va ficar pel mig la maleïda política. Ja se pot imaginar. Manifestacions, ocupacions, enfrontaments amb la policia. Una vegada em va venir en la cara feta un sant Crist, el pobre. Ai, sí, que no es diu. Però és que vostè no sap que és sa mare, i mare d'un extremista d'esquerres. Després, a casa, aquest nen ens ho qüestionava tot, a mi i al meu marit. Però sap, nosaltres som apolítics, mai mos hem enficat amb aldarulls. Ver, oir i callar, com a molt, mudar-nos el dia de les eleccions. No se'n pot imaginar les coses que ens deia. Revisionistes, constitucionalistes, equidistants. Imagini's quin disgust. Però com a posava malalta, era la xuleria que es gastava. Em provocava, comprèn. On vas ara? Surto amb els meus camarades. És que nosaltres, el teu pare i la teva mare, no som els teus camarades? No, vosaltres sou la família. I em llançava aquesta família que ens sentiràs damunt un munt de... No, camarades no ho sou una banda de vagos, un perduts, un maleantes. No, poca vergonya sou vosaltres que li llepau el cul a la democràcia cristiana i pegar una portada i al carrer. Mirau, pare, jo vaig arribar a un moment que vaig començar a anar a les manifestacions dels extremistes. Sí, perquè no podia suportar quedar-me a casa esperant que me'l duguessin mort, així que jo també hi anava. Em quedava un parell de passes darrere d'ell i el vigilava sense que em veiés. El pitjor era que per no cridar l'atenció havien de cridar les mateixes consignes que ells i mentre fossin insults als fatxes no passava res, però havien de cridar cada cosa. Una vegada me van convidar a una manifestació pacífica, així que jo em vaig posar tota mudadeta, una faldeta ajustada, un tacons així d'alts. Ai, pare, feia anys que no es veia una càrrega com aquella, ens perseguien a tots. I jo vinc a córrer amb aquells tacons, que si arriba a caure, em mat. I per córrer més, em vaig pujar la faldilla fins a dalt. I tota la policia darrere jo. I jo els cridava, que voleu? Deixeu-me fer, parau! Ai, mare, quina cursa. Tenia els ovaris a les pestanyes. Sí, que no es diu. Ha corregut alguna vegada en tacons? De sobte, a l'altre costat del carrer veig el meu fill, amb un antidisturbis que li pega amb una porra. Vaig fotre un crit. Oiga, hombre! I vaig travessar el carrer. Entre cops i dispars de boles de goma i li vaig clavar les dents a l'orella de l'antidisturbis, que si no arriben a venir els seus companys me'l menjo viu. Que no es fa? És que era el meu fill. Així que ell va aconseguir escapar, però jo no.
Em van pegar una pallissa, em van dur a comissaria i em van portar a judici. El president de sala, amb una veu terrible, em va dir: «Usted ha atacado la oreja del Estado». I tot per amor al meu fill. Ai, pare, com m'ha fotut l'amor. El meu matrimoni, sense anar més enfora. Jo estimava el meu marit, molt, moltíssim, abans de casar-me amb ell. No, després també, però van muntar el pis i van començar les primeres incomprensions ideològiques. Doncs sí, perquè jo no estava d'acord amb el comportament ideològico-social, moral, polític, domèstic del meu home. Doncs no, perquè jo treballava 8 hores com ell, amb una grandíssima diferència, que quan arribava a casa continuava fent feina. Però qui va dir que l'alliberament de la dona comença en la conquesta del dret a un treball remunerat? Però qui em remunera a mi la feina de casa? Jo li dic, ningú s'ha fet mai càrrec d'ella. Després, per acabar-ho d'arreglar, em vaig quedar embarassada. Estava tan contenta. 9 mesos, vomitant, sempre al llit, per por de perdre'l. I jo deia, aquest fill canviarà la meva vida. Que és una dona si no és mare. Ni tan sols és dona, només és femella. Verge santa, que n'era de poma. Sí, no es diu, perdó. Ja ripa els pecats. Fa 2 anys descobreixo que el meu fill fuma porros. Això és droga, sap? Gairebé em moro. Ets un depravat, un monstre, cridava jo desesperada. Si no ho deixes ara mateix, et trec a casa, a tu i a tots els teus companys perroflautes. I ell, indignadíssim, va agafar porta i se'n va anar. I jo li deia, bon vent i barca nova, què vols? Que m'importi? I el cor, patapam, patapam, patapam. Men, quant de dies aguantes? 3, com a molt. Patapam, patapam, patapam. I després tornaràs aquí, amb ta mare. Passa una setmana i no apareix. Jo ni dormia ni menjava. L'anava a cercar per tot. Edificis abandonats, escoles ocupades, fins i tot de baix dels ponts. Però clar, ningú em volia dir res. Jo era una mare, símbol de la repressió. Que aquests ximples no em volen dir res i d'ara els afotré. Em disfressaré. De què? De hippie. I me'n vaig a una comuna, entro, i ningú es gira a mirar-me. Vaig treure una botelleta amb una mescladissa que jo mateixa havia preparat. Prengui nota. Oli de fetge de bacallà, alcohol pur, betadine, un poquet de pasta de dents per donar-li coloret, Vaporub, unes gotetes de llimona, que sempre venen bé, i farina sa que xupi. Trec la botelleta i me la vaig posar així, davall les nas, posant els ulls en blanc, amb èxtasis de la droga. De sobte tenia tots els hippies al meu voltant. Què vas? I jo, en drogo. I què és això? Una cosa molt dura. Ens la deixes provar? Compte, que no vull morts. I es posaven la botelleta posant els ulls en blanc i deien això demasié. Normal, pel Vaporub, que se sap de sempre que col·loca molt. De sobte m'havia tornat interessant la d'històries que vaig inventar. Soc de mare índia i pare gitano. Vist de llegir les cartes i els estels i m'alimento de sang de gats i gallines acabats de degollar. No em van creure, però els hi vaig caure bé i vaig començar a viure amb ells. El meu fill, sí, el vaig veure una vegada a un desnonament. Vaig estar a punt d'acostar-m'hi, però en aquell moment va arribar la policia carregant i a que no endivina qui agafaren primer. Eco? Em van portar a comissaria, però aquesta vegada em van deixar anar de seguida. I quan vaig sortir, allò era una festa. Companys, companyes, perroflautes, iaioflautes, feministes, cridaven, cantaven, m'abraçaven. Allò era una festa, jo no sabia que tenia tant d'amics. Jo no havia fet res per ells, m'estimaven per mi mateixa. Havien portat fins i tot una pancarta que posava «Mamà bruixota en llibertat». Quina alegria més gran. Una al·lota i tot se va acostar amb una gallina viva a la mà i m'ho va dir «Pren-te aquest cafè calent». Vaig ser molt feliç i vaig començar a viure amb ells. Al principi no entenia res del que deien, però després ja sí. Deien, lo personal és polític, cal gestionar la pròpia sexualitat. Sí, pare, sexualitat. Ara l'escolt. He caigut en un abisme infernal, en el desordre moral. I en canvi és necessari l'ordre. De veres, pare. I de sac que li dic que no, que l'amor és desordre,
La vida, l'alegria, la llibertat, la imaginació són desordre i no ordre com ens volen fer creure. Fer l'amor per l'amor és meravellós, pare, ho ha de provar. Jo he fet l'amor amb un noi de qui ja no recordo el nom, però recordo la seva cara, els seus ulls, el seu cul, les coses que em deia mentre feien l'amor. Verge santa, que bé estic, ni que fos al paradís. I això que era teu, el noi. Que estic perduda. I si li dic que per fi m'he alliberat, que sóc feliç, fins i tot li he dit al meu fill i al meu marit. Sí, el meu fill va venir a buscar-me i ell em va trobar tot d'una. Va arribar ben pentinat, ben clenxat, amb una corbata. Mama, he tornat a casa. M'importa un rave la política i les manifestacions. M'he centrat i he trobat feina. El papa també s'ha centrat i malament una xicota nova diu que la deixa de seguida si tornes a casa. Torna a casa, mama. Me vaig posar malalta. Jo me vaig veure allà al mig, a Ca Nostra, amb aquella feinada, van d'anar a places, escamies, tot el dia. No, fill meu, jo no em veig amb força. Jo vull viure la meva gent, vull cantar, vull ballar, vull riure. Me cercaré una feineta petita, a mitja jornada, que em doni per menjar i dormir. Jo no, vull ser feliç, vull mirar el cel. Tu sabies que el cel era blau? Jo abans no ho sabia. No, fill meu estimat, jo no torn ni que m'envieu la Guàrdia Civil. I sap què? Que me l'han enviada? I doncs sí, el meu fill i el meu marit m'han posat una denúncia per abandonament de la llar, abandono de l'hogar. Sí, i la Guàrdia Civil ha tingut el coratge de seguir-me fins l'església. Sí, miri, són aquells dos d'allà. Allà, al costat de la sacristia. Sí. Pare, no diguis res. Pare, per favor. Pare, el secret de confessió, però calli, calli. Bones tardes. Bé, alerta. S'empenya. Tanmateix, a qualsevol presó seré més lliure que a ca meva. La Policia Nacional ha desmantellat aquesta setmana una branca operativa d'una extensa xarxa criminal de tracte de persones que actuava internacionalment, enganyant a dones per venir a Espanya i coaccionar-les a practicar la prostitució. La investigació confirma que hi ha 100 pisos reportats al cas Corbà de Palma vinculats directament amb aquesta màfia. S'han detingut a 12 persones involucrades i s'estima que hi podria haver més de 50 víctimes. Entre elles es troben menors tutelades pels serveis socials del Consell de Mallorca, ateses ara per la Unitat de Valoració d'Abusos Sexuals Infantils. Sí, doctora. L'escolto perfectament. No es preocupi, estic relaxada. Tan sols impressiona una mica, sap? Escolti, doctora, i no seria millor que vingués a seure's al meu costat? És que em costa una mica explicar certes coses amb tants ulls mirant-me. Així em sent com un animal de circ. Però de tota manera, li diré la veritat. Jo no em deixo intimidar. Per on començ? Prostituta. Sí. Que quan vaig començar? Miri, doctora, prostituta... Prefereix dir puta? Millor les coses clares, no li sembla? La meva primera experiència sexual. Sí, la primera no la record. Record la segona. Doncs no me'n record perquè era massa petita. Sí, me la va explicar ma mare i així vaig saber com mon pare m'havia intentat violar, però jo no me'n record. No, res de traumes, jo estimava mon pare. La segona vegada... Sí, aquella. Ja li he explicat. Sí, va ser amb un nin a un parc de vora casa.
La gespa estava humida i jo tenia el cul congelat. Ella anava com una moto. Tenia 13 anys i jo 12. Pels dos era la primera vegada que fèiem aquestes coses. Només sabíem que els infants naixien de la panxa. No, res. No vaig sentir res. Sí, record que em va fer mal el melic. Sí, el melic. Perquè creiem que l'amor es feia per allà. I ell empenyia amb el seu trasto. Ja li dic que estava eufòric. A mi se me va inflamar molt. Ara ja sé que és el sexe. Faltaria més. M'he informat. He llegit moltíssim. Fins i tot llibres científics. Així vaig descobrir que les dones tenim punts erògens. Es diu així, oi, doctora? Erògens. Els tenim per tot el cos. Per mi va ser tota una revelació. Jo no m'imaginava que fossin tants. Vaig trobar un llibre amb el dibuix d'una dona nua dividida en zones. Com els dibuixos de la carnisseria amb una vaca pintada per parts. I cada zona estava pintada segons si són més o menys sensibles al tacte de l'home. Bé, quan es toquen, si se'n recorden. Per exemple, hi havia la zona del llom, aquí, pintada de vermell. Després, aquesta part d'aquí darrere el coll, de morat. Sap, aquella part que en diuen el morrillo. Després, l'escona, el solomillo, plena de puntets taronges. I per davall la cadera, que és especial, quasi tant com la part de la paletilla. Una festa major! Ha vist, doctora, tot el que sé? Ho sé tot sobre la sexualitat de la dona. Sí, però a vegades se me'n va la pinça. No, si no ho dic per dir, doctora, és que a vegades se me'n va la flapa tal qual. Sí, de cop ja no entenc res i faig coses que després no record. Doncs ho sé, perquè després m'ho expliquen. Que què m'expliquen? Però, doctora, això ja li he dit. Val, pels de pràctiques. Bé, doncs em diuen que quan em passa això, la li i ball nua i m'afollen nua. Com que no es diu? Doncs, com es diu? Que em sotmeten? Sí, val, doncs això, que primer em sotmeten i després me la claven, val? Sí, seguim. Qui, quants, on... No ho sé, no me'n record. Jo només sé que quan m'aixeca aquí el manicomi, fins a dalt de pastilles em fa mal tot el cos com si m'haguessin apallissat. I segur que ha estat així, perquè acostuma a tenir tot el cos ple de cops, fins i tot a la cara. Jo què sé, la policia que m'ha recollit diu que m'he caigut. Mai hi ha testimonis. Mai hi ha ningú. O de ser-hi, acabaven d'arribar o passaven per allà. A més, a ningú li importa. Soc una puta. I què és una puta? Una que s'obri de cames per viure com un burgès. Sí, de jove que he treballat. Vaig començar de netejadora fent cases i m'afollaven. Després a l'hotel, el mateix. Si deixes que et follin, serà que t'agrada. Sí, molt bé, imbècil i dona. No m'agrada. A més, ja m'ho deia mo mare abans, morta que puta. I jo vaig deixar que em matessin. Sí. 8 hores treballant a l'hotel, 6 dies a la setmana, més les hores extra. Allà vaig començar a tenir les primeres crisis.
Duia una setmana amb suor, marejos, taquicàrdia, però la governanta deia que feia com Edi, que volia anar de viva perquè em donessin la baixa. Així que, pum, vaig explotar. Vaig rompre els vidres d'una habitació amb el carro, vaig tirar tots els pots de neteja, em vaig omplir el cos de salfumant i lejia, sí. I després m'han contat que per rematar vaig començar a llevar-me la roba llevallar nua, vaig fer un striptease als despatxos de la direcció amb els treballadors rient i aplaudint els fills de puta. No, jo no era conscient de res. I em vaig despertar aquí, al manicomi. I quan vaig sortir, ja no tenia feina. M'havien acomiadat. Poden pensar el que vulguin, però jur que no m'agrada això de sa puta. Miri, doctora, mai he trobat cap dona que digui «Quina meravella, això de ser puta!» No, totes diuen el mateix. Estalviaré una mica amb aquesta oficina de merda i després posaré un negoci, un estanc amb el meu home. Que si això fos veritat, tots els estancs els durien les putes. Ai... Una doctora d'aquí, que sembla una nina, mos en fem molt amigues perquè jo li explic tot, diu que quan em passa això és pel meu complex de culpa. Que no puc suportar la idea de ser una puta. Que tinc torbacions. I què cony són les torbacions? Jo d'aquestes coses no l'entenc. Però li jur, doctora, i poden dir que estic boja, que jo a l'hotel hi estava la mar de bé. Sí, em matava a treballar, però sentia respecte. Respecte cap a mi mateixa. Miri, doctora, sap què li dic? Si una no ha estat puta, no sap què vol dir perdre's el respecte a una mateixa. El pitjor d'aquest ofici és que et fa sentir com un forat amb cames, cul, mames, boca i res més. No tens res més. I si un està ficada a la merda, què fa? Sobreviure. Vols follar, tros de merda? Qui et creus que ets per tenir 3 duros? I de paga! Folla i paga! Jo no hi soc! Tu bufes damunt jo, però jo no hi soc, he sortit! T'has estat follant una morta, imbècil! I en aquests moments... Cacú! Se me'n va la pizza. I la Li, i ball nua. I tu i els teus amics vos animau. Vos llançau damunt jo 5 o 6, fills de puta. Vos esplaiau i ens deixau anar tot l'odi que ens teniu. Ara, us sentiu homes? Uns porcs amb classe. Me'n record molt bé de l'últim. Era un tio conegut, sí, amb despatx de primera, un cotxàs d'empresa, 2 secretàries i amics tan escarosos com ell. I vaig anar en plan innocent, de somriure fàcil, depilada, arreglada i perfumada. N'hi havia d'altres de la seva colla que volien lligar amb mi. I ella es va apuntar a la carrera i jo vaig deixar que guanyés. El cavaller s'ha guanyat el polvo! Ding, ding! Enhorabona, senyor! Amb el pit ben inflat per l'orgull com un gall, em treu del bar fent l'ullet als perdedors. Pujam al seu despatx, en dormitori adosat, i comença la seva jugada. De cop, entren els seus amics del bar, gravant amb el mòbil,
i cridant-li mentre m'afollava: «Quina bèstia! Ets un crac! Vaja toro!» Després van començar a agafar torns, com a la carnisseria. I un cop acabada la festa, se'n van i ell cap a la dutxa. Jo m'abastesc i m'enduc tot el que puc. Sí. La cartera, les claus del cotxe, les claus del llat, de la caixa fort, el carnet de club de caça, el d'amigos dels toros i el d'abogados cristianos, que sempre te pot anar bé. Fins i tot una condecoració que tenia entre una foto de la seva dona i els fills i una altra del rei. Vaig anar corrents cap al manicomi. Vaig dir que estava a punt de tenir una crisi i que m'havien d'ingressar. I se m'oblidava que abans de sortir li vaig deixar una nota que deia: «Si em vols trobar, seré el manicomi». El tio va venir amb el seu advocat, però l'advocat el van fer fora. Volia parlar amb mi en privat. I jo li vaig dir que no. Que si volia parlar amb mi, ho fes a la sala d'estar davant totes les altres dones presents. I quan va entrar, totalment acollonit, va començar el judici. Va haver d'explicar tot el que m'havia fet 10 dies abans amb els seus amics tan cabrons com ell. Tremolava, caquejava i fins i tot plorava. I ara ho enviarem a la premsa, ho han gravat tot amb el mòbil. Va quedar blanc. Quasi ni ho compta. Després li vam tornar les seves coses i vam enviar l'àudio a la premsa. Ja podia veure els titulars: «Empresari reputat de dia, putera de nit». Ell va estar movent fils com un desesperat. A saber a qui va recórrer. La qüestió és que ningú es va dignar a publicar ni una sola línia d'aquella història fastigosa. Cinc dies més tard, jo sortia del portal per anar a casa i vaig notar que em seguia un cotxe. Vaig començar a córrer, però abans d'arribar a la cantonada, 2 tios van baixar i van començar a apallissar-me de tal manera que de no ser per 2 infermers que ho havien vist tot des de la porteria, ara no seria aquí. Joder! Serà possible que nosaltres haguem de cobrar, deixar-nos follar, pegar i a damunt haguem de callar? Però alguna cosa li havíem de fer en aquell malparit. L'altre dia, a teràpia, algú deia que la venjança no serveix de res. I qui conyo pensa en venjances? Jo no vull venjar-me! Això no va sobre mi, no sóc un cas aïllat! És hora que ens mireu a la cara i reconeixeu el que estàu fent. Ara ens hem unit i aquest incendi no el podreu aturar. Farem un gest per recordar. Notícia d'última hora al centre de Palma. Un violent incendi s'ha iniciat al carrer Jaume III. Els bombers i cossos de seguretat han arribat fa escassos minuts al lloc dels fets. Els testimonis asseguren que l'incendi s'ha iniciat en els despatxos de direcció de la darrera planta. Els companys ens informen que la policia ha acordonat la zona i han tancat el carrer, amb la sospita que es podria tractar d'un incendi provocat. Sembla que no cal lamentar víctimes mortals, malgrat s'estima que hi pot haver milions d'euros en pèrdues materials. Sí, un gest polític.